Som Rafael Bestard i som artista. Treballo a partir de fotografies, que faig també... Tinc com una sèrie d'idees que vaig madurant durant el llarg dels temps, treballo amb models que són amics, coneguts, que se presten en el joc, fer un poc aquesta, una acció més performativa. Jo documento això amb fotografies. Aquestes fotografies després deixo també, els deixo reposar un poc, mirar-les un temps, a veure què hi ha, què no hi ha, què me funciona, què no me funciona, què és d'allò que jo volia dir, què he aconseguit dir, i també quines coses me sorprenen, perquè també és molt important d'això. En el món d'esquadra també me mir molt a l'hora de posar-ho d'aquestes coses, petites coses fortuïtes que van sortint i que això és millor que el que jo volia fer. Me poses de matí, primer preparar la paleta, mirar què és el que vull fer, mirar-me una altra vegada. Però una vegada he començat a pintar, no m'aturo. Antes me demanàveu si prenia cafè, no m'aturo a fer cafè, no m'aturo per res. Quan estic en marxa procuro que flueixi. Perquè crec que és important també, inclús en la manera de treballar a esquadra, que sabeu que això flueix. Fins que ja veig que això pren forma. Llavors sí que normalment ja això ja és en el final del dia. Llavors sí que ja m'atur. I ho veig el dia següent, a veure, això val la pena o no val la pena? Moltes vegades no val la pena o... Li dones blanc per damunt i en fas un altre. Jo procuro trobar lo més profund, lo més immediat, és a dir, de intentar veure lo que és corrent, de tan corrent que és que no ho veus, veure-ho d'una altra manera, donar-li una o altra i fer veure coses que abans no se veien. Hi ha gent que això m'han comentat, que els resulta pertorbador i inquietant. Bona senyal.
Perquè si una cosa que és de la més normal te resulta inquietant, és que la t'estan mostrant d'una manera, que això està aquí i tu ho estàs fent d'una altra manera. Sempre m'ha interessat contar aquestes pintures diguessin qualque cosa en el que els avou, que no hagués de fer un esforç d'interpretació de veure mem resolt una espècie de puzzle o d'enigma. Evidentment cadascú interpreta el que veu d'una manera diferent, però això forma part del joc. El que sí que tens idees de que s'entengui qualque cosa, igual que quan comuniquem xerrant amb una persona és per entendre'ns, quan comuniques amb una pintura és perquè qualcú ho entengui. Referents. Bé, com he dit, diguem aquests grans, sí, entre cometes, les grans de que han sobreviscut, la seva pintura ha sobreviscut en el pas del temps, en Rembrandt, Velázquez, Caravaggio. Pintors així com a més propers en el temps, m'interessa molt el pintor nord-americà, Eric Fischel. Bé, jo és que això de suportar el paradís no m'he plantejat mai. No m'he plantejat si estic un paradís o no, no sé. Però intento una bona vida i ja està.